Aquest any hem presentat a Ramon Parés Peñaranda, soci del SEM, com a candidat a ser distingit com a persona destacada en l'àmbit cultural de 2022. I ho hem decidit així perquè per les virtuts culturals que han distingit des de sempre el senyor Ramon Parés. Cultura de la bona, la de casa, la del carrer, la de la bona lletra i, naturalment, la del llibre. La vida cultural de Benicarló no seria tan rica si no fos per les aportacions de Ramon Parés, editor i activista cultural amb un gran lligam al territori. L'Associació Cultural Alambor, l'Estel del Collet, el Centre d'Estudis del Maestrat, el Grup de Muntanyisme Amunt. Són moltes les iniciatives culturals de les quals Ramon Parés ha sigut impulsor i n'ha format part. Sovint treballant a l'ombra, la feina de Ramon ha sigut indispensable. Ramon i jo fa molts anys que estem junts. Jo en tenia 12, ell 14. Portem tota la vida junts. És una persona molt comprensible. Ell és pausat, tot ho parla, tot ho reflexiona. És una persona, diguem-ne, molt empàtica, d'una cordialitat extrema. És una persona que coneix a tothom, sempre té la idea perfecta i sap trobar sempre les persones idònies per a fer allò que ell té al cap. Jo el que el defineixo com una persona la veig molt alegre i que intenta estar la major part del temps rient i feliç, i això és el que m'agrada d'ell. Jo veig a mon pare com un exemple a seguir per tota la seva trajectòria i després, familiarment, és una persona molt propera i me quedo en ell d'això. Aquest home és un amic. Bé, jo vaig néixer a Benicarló, davant de la façana marítima, als pisos de Fontcoberta, així vaig néixer a casa, i així que amb el Saba tenia tot el port, no, de Benicarló. L'any 72-73 es va crear el grup de muntanyisme Amunt. El Flare Vicent mos va posar una llavor, no? I és això la que mos va desencadenar, posant a estimar la nostra cosa, la nostra cultura, el nostre idioma. I sobretot també per la cooperació, és a dir, poder, no sé, iniciar projectes de manera col·lectiva. I a partir d'aquí jo vaig començar a estudiar magisteri, vaig fer magisteri i especialitat d'humanitats. Sempre m'ha interessat molt, jo crec que és sobretot comunicar coneixement. I jo crec que això té molt a veure els estudis que vaig fer. En el que ha sigut després l'edició. I bé, vaig adquirir ja una competència lingüística. Després vaig fer oposicions a la Generalitat Valenciana. Vaig aprovar i vaig estar molts anys d'assessor lingüístic, primer a València, després vaig passar a Castelló. Ramon és una persona molt implicada en associacionisme, en l'àmbit, sobretot en l'àmbit cultural, i allà on se posa de veritat. Ramon està al darrere de moltes de les iniciatives més innovadores o més avançades en nivell cultural que s'han fet a Benicarló. Des de l'Associació Cultural Lambor, les edicions Sonada, però moltes altres al darrere de les quals està ell, l'Estel del Collet, en el fons, en l'impuls inicial. L'any 82 fundem amb més companys el que és l'Associació Cultural Lambor. Era una línia editorial en la qual m'hi vaig incorporar de la mà de Ramon perquè coincidim amb una cosa que és fonamental, que és l'estima per al territori. L'estima per un territori que li faltava, diguem així, un element propagador i difusor d'un patrimoni tan important. I certament arriba un punt que allò necessitava una estructura més sòlida si volíem difondre cultura. Per tant, es crea el projecte d'una d'edicions que el que volia era, sobretot, difondre tots els actius patrimonials en un sentit molt ampli. Ell mai ha sigut una persona que culturalment
ha estat sempre en un nivell més exterior, sinó que sempre hi ha lligam entre el general i el més local, entre el més particular, el més benicarlando, podríem dir, però sempre connectat en aquesta cultura més general. Llavors, saber unir tots dos mons és una de les seues virtuts. Ningú com ell ha pensat el que havia de ser la cultura a Benicarló. Ramon París ha estat sempre conscient que la cultura dona cohesió, benestar i prosperitat als pobles. Jo penso que es mereix un reconeixement i que això siga pues, una palmadeta a l'esquena pues, per a que continuï, que ho està fent bé, molt bé, i que, en fi, gràcies a ell, pues, hem de dir-ho, no? Vull dir, de Benicarló s'ha projectat. L'haver estat nomenat persona destacada de la cultura el 2022, clar, és un fet que agraeixo molt, però en definitiva jo el que voldria és compartir aquest nomenament, aquesta distinció, aquest honor, no? Que, del qual he estat objecte, amb totes les entitats, tota la gent que, amb la qual he anat treballant i he anat disfrutant tots aquests anys. Per totes les seues aportacions a la vida cultural de la nostra ciutat, Ramon París Peñaranda és enguany homenatjat com la persona destacada en l'àmbit cultural de la ciutat de Benicarló.